sí que t'adones que hi ha trobades que no són comentades, reunions que són secretes, diguéssim, en què coincideixen el president de la Generalitat, el president del govern espanyol, el ministre d'Interior, secretaris d'Estat... És a dir, hi ha diverses trobades just abans de l'operació en què si uneixes, vas resseguint fils d'aquelles trobades i llavors diguéssim, les compares amb les reaccions d'aquells protagonistes d'aquelles trobades un cop s'engega l'operació, diguéssim que hi ha una certa coherència, no? Com si hi hagués una part d'aquests dirigents polítics que ja estiguessin alertats, que ja sabessin el que s'acostava i llavors reaccionen d'una forma diferent del que reacciona tothom. Al principi no va ser una actitud activa per part del govern de Jordi Pujol, al principi va ser una actitud més aviat passiva, de mirar cap a una altra banda. Quan les estructures van començar a ser ja públiques, eren innegables, hi havia seqüeles físiques sobre les persones detingudes, no pot seguir ignorant la situació. Però al principi, escolti, això semblava que era ja unes conseqüències lògiques d'una operació de neteja prèvia als Jocs Olímpics. En tots els casos, Madrid és molt difícil que et diguin la veritat. Però sempre hi ha unes bones paraules que diuen això se soluciona en 4 dies. I allò no es va solucionar en 4 dies. I aleshores és quan comences a bellugar-te. Però les famílies jo crec que tampoc ho sabien que duraria tant. Es van trobar sobre la marxa que s'havia d'anar improvisant. Mentre fora la Direcció General de la Guàrdia Civil, les mostres de suport no paraven de créixer. A dins, la majoria de detinguts anaven esgotant els períodes d'incomunicació establerts per la llei antiterrorista. Entre interrogatori i interrogatori, tots passarien davant del metge forense. La majoria davant la metgessa Leonor Ladrón de Guevara, que malgrat l'aspecte d'alguns detinguts, mai va constatar que havien estat torturats. No el sabia quin aspecte tenia, però me l'imaginava, perquè en 3 ocasions, que van ser en 3 ocasions, la metge forense em va visitar, com a tots els detinguts, com marca la llei, no? I la primera vegada, per la cara de la metgessa forense, em vaig imaginar la meva cara. Cert és que quan vaig sortir ja vaig saber, perquè jo no veia, que tenia una fractura a l'os malar. Un dels cops que em van donar tenia tot un blau enorme aquí, que és molt espectacular. Just abans d'entrar, a la porta d'entrada d'aquest despatx, sí que et feien l'amenaça de que si denunciaves maltractaments i tortures, la cosa aniria pitjor. I aquesta dona, primera, és com estàs? 4 preguntes, ni amb una distància d'una taula, ni tocar, ni revisar. En algun moment sí que em va fer treure la camisa, va mirar una mica de prop, però, per exemple, ni prendre la pressió, no sé si això s'ha de fer o no s'ha de fer, però o sigui, molt, molt simple. ¿Cómo te encuentras? Y yo recuerdo que en aquesta pregunta, ¿cómo te encuentras?, què contestes? Què contestes? Tu saps que quan aquella senyora marxi, continues estant allà dintre. O sigui, que et tornaràs a tapar els ulls, que tornaràs a la cel·la, que tornaràs a la sala d'interrogatoris. Si dius que estàs bé, en el fons sembla que t'estiguis posant pedres contra el teu teulat. Si dius com estàs realment, tornes a aspirar amb els altres. I recordo que em vaig encongir d'espatlles i no vaig contestar. Després d'hores d'incomunicació i d'interrogatoris, tots els detinguts van acabar signant l'atestat policial, que incloïa noms, accions i suposades connexions amb terra lliure. Només després d'aquell pas podien escapar de les mans de la Guàrdia Civil i entrar a l'Audiència Nacional per declarar davant el jutge Baltasar Garzón. La majoria li van explicar que havien estat torturats. Baltasar Garzón el que fa bàsicament reprodueix l'esquema de la declaració davant de la Guàrdia Civil. O sigui, d'alguna manera la Guàrdia Civil li fa la feina en brut, li fa un esborrany i ell ho passa net. Jo no sabia qui era en Garzón, no el reconeixia. La primera cosa que et diu és que les preguntes les hago jo. A nosaltres no ens van arribar a detendre, perquè nosaltres ja havíem sentit que estaven torturant la gent, que estaven buscant-la, i el que van fer van ser presentar-nos nosaltres directament a l'Audiència Nacional. El Garzón, evidentment, volia més i volia més. I jo no sé nada, no m'acuerdo. O sea, i fotos, i jo no vaig conèixer a ningú. Inclús el meu company que venia amb mi no el vaig conèixer. I ell se va disgustar molt. Y per això me ha dit 4 vegades: no me gusta su declaración, lo tendré que enviar a la comisaría 111. ¿Usted sabe que hay allí? Pues algo vol dir.
vaig començar a declarar tal com m'havien indicat, com havia pres amb els soterranis de la Guàrdia Civil, quan de cop i volta vaig dir tota la resta és mentida. M'ho he inventat perquè m'han dit que m'inventés aquesta declaració perquè m'han fet això. I vaig fer el relat del tracte al que havia estat sotmès. I ell es va limitar, sense immutar-se, a fer punts. Si el sujeto en cuestión, si la persona en cuestión dice he sido torturado, se describe lo que él dice. Me han golpeado aquí, allá, allá. Lo que ocurre es que nosotros no podemos investigar esa denuncia. No entra dentro de las competencias. Des del moment en què el senyor Garzón té un informe d'una metge forense o té una declaració d'un detingut denunciant tortures, el que té l'obligació el senyor qualsevol persona, i especialment un jutge i un jutge instructor, és de separar aquelles declaracions o aquells informes forenses i enviar-los al jutjat degà de Madrid, ja que els fets que es denunciaven pràcticament o bàsicament eren a la Direcció General de la Guàrdia Civil de Madrid, i que un jutjat degà de Madrid investigués el cas. I això no ho va fer-ho. Els hematomes hi eren i és fàcil de demostrar que realment va existir la tortura perquè a mi i a tots els detinguts, quan som detinguts ens fan una revisió forense i no teníem cap lesió, i quan sortim entrem als hospitals amb tota una sèrie de lesions. I per tant, a menys que s'hagin produït per art de màgia, aquestes lesions són producte del tracte de la Guàrdia Civil mentre vam estar detinguts. Presentaven, el moment en què jo em veig, especialment el Muster presentava senyals considerables d'haver sofert maltractaments físics. Si una persona es demostra que realment en les comissaries de policia t'han maltratat o t'han torturat, tot el que vingui després hauria d'estar anul·lat, perquè vull dir, ja no actues amb una llibertat absoluta, però esclar, ells contestaran, diguen, no, és que com que se'ls aplica la llei antiterrorista, el que fem és seguir el terror, per entendre's, nosaltres a través de l'Audiència Nacional, i el que és les menudències que diuen ells, o sigui, les tortures maltrates, això que ho passi a la jurisdicció ordinària. Fins a finals de 1992, gairebé 60 persones detingudes o que es van presentar voluntàriament van passar a declarar davant Baltasar Garzón en relació amb la macrooperació iniciada abans dels Jocs Olímpics. La majoria van quedar en llibertat sense càrrecs i el jutge només en va imputar 25, 11 dels quals va enviar a la presó. Quan ens vam retrobar amb companys a la porta de la presó que estàvem entrant, si algú ens hagués vist, hagués dit aquests estan bojos, perquè s'estan abraçant i ho estan celebrant. I suposo que era de saber que en aquell moment ja no teníem la Guàrdia Civil que ens estava custodiant o detenint. El moment d'alliberament va ser entrar a Carabanchel. Entrar a una presó, de braç dels meus companys, semblava que t'alliberessis i entraves a la presó. Cridant com bojos, jo recordo aquesta imatge, cridant com bojos allà a la dutxa i com molt alliberats, vull dir, cridant i com una mica alegres, o sigui, d'alegria, cridant com d'alegria. Bueno, em sembla que ara ja no hi tornem amb aquella gent, no? Ja no hi tornem. En aquell moment ens van dir demà al dematí podeu anar a Carabanchel i els podeu veure. Allà sí que va ser el més fort de tot. Primer, els que no havíem estat mai en cap centre d'aquests, veure tanta gent. El més sorprenent va ser veure'ls amb la calor que feia, tots abrigats amb un xandall groc i gris, perquè no els hi veiéssim el de les tortures. Clar que sí que els hi vèiem eren els ulls vermells. Concretament, el meu company gairebé no podia obrir la boca, estava com mut i absolutament xocat. Va ser molt fort veure'l, que és que ja veies que ja hi havia hagut tortures. A banda de que és una cosa que quan tu ja estàs lluitant hi ha moltes altres companys que saps que quan cauen en mans de la Guàrdia Civil és molt probable que exerceixin aquestes tortures, però quan tu el veus és molt impactant, és que era evident que estaven fatal. Després de sortir de les dependències de la Guàrdia Civil, la majoria de detinguts van presentar denúncies per haver estat torturats. Cadascú per la seva banda, però totes les denúncies van acabar derivant al jutjat número 22 de Madrid. En un informe redactat per un dels advocats que seguien el cas, es pot comprovar que des de bon principi, Baltasar Garzón no va col·laborar en l'aclariment dels casos de tortura. Requerido el envío de las diligencias a la Guardia Civil, comparece un agente del Servicio de Información, negándose a aportarlas. Requerido de nuevo,
bajo apercibimiento de desobediencia, insiste en que, por orden del juez central de instrucción número 5, señor Garzón, no puede entregar las diligencias a nadie que no sea el referido juez. Finalment, Garzón va accedir a portar documents, però no els que li demanava la jutgessa. Garzón se permitió enviar lo que él juzgó de interés y no lo que le habían solicitado. Él, para justificarse, ordena que haga un informe, evidentemente exculpatorio de la actuación de la Guardia Civil a la forense del juzgado, con lo cual justifica su decisión de dar validez a todas las declaraciones y, además, de no deducir testimonio por torturas. La titular del jutjat número 22 de Madrid, María Teresa Palacios, futura jutgessa de l'Audiència Nacional, va acabar arxivant el cas. La seva decisió es basava en els informes policials i de la forense, però no havia cridat a declarar els denunciants. A partir de llavors, tots els recursos que es van presentar van ser sistemàticament arxivats. A l'espera d'un judici que encara no tenia data, un total de 26 independentistes catalans, entre els quals també hi havien detinguts abans de l'Operació Garzón, continuaven a la presó. Alguns s'havien acollit a les mesures de reinserció, però la majoria rebutjaven aquesta mesura i optaven per intentar negociar una sortida política. Amb aquest objectiu es va crear una comissió de portaveus formada per cares conegudes de l'activisme polític català, que a partir d'aleshores parlaria en nom dels presos polítics catalans. No calia tenir màrtirs innecessaris i que, per tant, el que calia era una solució política que donara com a resultat, primer, la possibilitat de continuar lluitant políticament sense cap renúncia a la lluita anterior i, segon, que tota la gent que estava empresonada poguera eixir sense càrrec i estar en llibertat. No vam mai renunciar a res del que s'havia fet, ni tampoc ni vam renunciar als nostres principis, ni vam entrar en els principis que ens proposava l'Estat, que era entrar en un article que demanava que es fes delació dels companys i que es digués que es mostrés penediment pel que s'havia fet. Això no hi vam voler passar per aquí. Vam tenir la sort de trobar-nos en aquell moment, i s'ha de dir, a l'altra banda, a la banda de l'Estat, gent intel·ligent. Gent intel·ligent que no va actuar amb visceralitat, sinó que va trobar una bona ocasió per fer allò que ens van dir fins i tot, de dir, bueno, això és un assaig, perquè potser vindran moments en què haurem de fer a una altra escala, suposo que referien, evidentment, a Euskal Herria. Martí Jusmet va ser molt clar, va dir, si tot això podem fer un parèntesi de 10-15 anys, ens va bé a tots. Volem dir, si després, al cap de 15 o 20 anys, surt una altra cosa, cap de nosaltres en serà responsable. Vull dir, amb això ja... A nosaltres ens interessa, diguem-ne, garantir aquest futur més immediat o a mitjà termini. Primer, el que es demanava era la llibertat, sense condicions. Quan es va veure que això no anava per aquí, aleshores sí, després es va començar a fer gestions per al trasllat. Volem que tornin a Catalunya. Això jo crec que és de les primeres reivindicacions que es plantegen, no poden estar al Calameco, perquè a més aquest és un càstig que ells reben, però que fonamentalment és un càstig a les famílies. I és una manera d'apretar. Un primer resultat de les converses va ser el trasllat dels presos a Catalunya, però aquella fita no va aturar les protestes i manifestacions de suport als detinguts. Finalment, l'abril de 1995, 3 anys després de l'operació ordenada per Baltasar Garzón, arribava el macrojudici que asseia a la banqueta dels acusats un total de 25 persones acusades de pertànyer o de col·laborar amb terrorisme. El fiscal demanava penes de 3 a 38 anys de presó. És curiós perquè el tribunal que els va jutjar d'entrada va ser receptiu a les nostres propostes. És a dir, que el que se'ls acusava no hi havia proves suficients per condenar-los i que les coses no eren tan greus com realment havia dit que serien. O sigui, no era, per entendre'ns de manera vulgar, no eren tan terroristes com havien dit que eren. I aquí el tribunal va assumir ja una mica els fets. El judici es va fer molt en sèrio. Hi havia la sensació que tot allò era un espectacle que ja estava decidit en aquell moment, ja podríem dir que ja estava tot absolutament pactat. Com passava amb molts judicis d'aquests, bona part dels indicis, no proves, però dels indicis de càrrec contra els propis processats eren les seves pròpies declaracions, bàsicament. Per tant, una part importantíssima del judici anava a intentar demostrar que aquestes declaracions havien sigut obtingudes amb els tractaments i amb tortures. I això me recordo que jo interrogant a un dels policies en el judici l'any 95
a un guàrdia civil se li va escapar. Te pregunta